molt bona, però la dificultat ha sigut elevadíssima. Actuarà Alina Stanculescu. Aquest nom, evidentment, és romanesa, membre de l'equip nacional, campiona en barra i segona per equips de l'Europeu Júnior. Hem de dir, mentrestant, ens anaven arribant algunes puntuacions. Sergio Muñoz ha quedat bastant endarrerit respecte a Flavius Cox i Rafael Martínez, 14-525. I en categoria femenina, doncs molt bé, Ana Maria Izurieta, amb 14-300. I ara estarem molt pendents, doncs, de la puntuació d'Isaac Botella.